pati. Com cada any pels vols de Sant Josep, el Gremi de la Fusta atorga el reconeixement d'obra emblemàtica a algun edifici o element arquitectònic que destaca per l'ús de materials de fusta en la seva construcció. En aquesta ocasió, el premi ha estat pel nou edifici de les instal·lacions d'Ecoequip, dissenyat pels despatxos terrassencs RGA Arquitectes i Quadrant Enginyers. És una aposta arriscada perquè és un edifici de 1.200 metres quadrats construït al 100% en fusta en un entorn industrial. Llavors això ja és una aposta diferent a el que és en el món de la construcció. L'edifici que té l'etiqueta A en eficiència energètica va començar a construir-se a finals del 2022 i està previst que el personal d'Ecoequip pugui començar a utilitzar-lo aquest mateix mes de març. La planta inferior està equipada amb una sala de reunions, un espai de menjador i dues zones de magatzem, mentre que a la planta superior hi ha bàsicament dos grans vestidors, preparats per donar servei a mig miler de treballadors. Des de fa uns quants anys, el món de l'arquitectura ha vist que la fusta, combinada amb la tecnologia, és un element constructiu molt bo, no només pel seu procés constructiu, que és molt ràpid, sinó també per la sostenibilitat i l'eficiència energètica que donen els seus edificis. Aquest és el segon any consecutiu que RGA Arquitectes guanya aquest guardó, després de ser premiat també per la construcció d'una escola de Tiana utilitzant materials de fusta. Des del gremi han volgut posar en valor que cada cop estigui més acceptat l'ús d'aquesta matèria prima. I francament, a base dels anys que hem passat, ha sigut algo que ha evolucionat molt, molt, i bàsicament, doncs, amb maquinàries i la tècnica actual, doncs, han arribat a fer construccions que no es podien fer antes. El premi es lliurarà el proper divendres 15 de març durant el tradicional sopar que el gremi organitza en el marc de la festivitat de Sant Josep. Es fan les estructures.